Amb activitats com aquesta, els joves aprenen a confiar en els altres i en si mateixos. Aquest és un dels objectius de la trobada d'estudiants que té lloc anualment a Can Rigol, al municipi de Begues. Són joves dels instituts de Viladecans, alguns es coneixien abans i d'altres no. Venim diferents persones de diferents instituts de Viladecans o de Sant Climent. Aleshores, estem en la Federació d'Estudiants en Can Xic, que pot venir qui vulgui. Y pues nos hemos reunido aquí con gente nueva y hemos hecho diferentes actividades súper divertidas y también es como para conocerse. Les activitats serveixen per treballar les relacions amb els altres i també les emocions. Nos separamos en dos grupos y teníamos que preguntarnos qué éramos nosotros, qué quién éramos. Entonces, de esas preguntas teníamos que, con un papel, que tenemos que escribir lo que éramos. Era una actividad que sacabas todos tus sentimientos. Bueno, que al final acabamos todos llorando. Todos llorando. Fue la primera vez en la que realmente todos conectamos. L'alcalde Carles Ruiz ha visitat els joves aquest diumenge i ha participat amb ells en un taller de percussió. Molts es coneixen, altres treballen junts, fan activitats junts, i és una manera també de fer més pinya, d'intentar també treballar aspectes de portar gestió d'associacions, d'intentar buscar també com organitzar activitats, i també, evidentment, activitats lúdiques que serveixen per unir més i per fer la trobada més atractiva. A través dels ritmes de la percussió, els joves han après algunes nocions de música, el valor del silenci i a coordinar-se entre ells.